Des que tenim la col·laboració des de Parc Natural, la veritat és que han sigut d'una gran ajuda. Bàsicament les tasques que han fet han sigut traure males herbes, recollir fulles, regar bosc de ribera, i també han construït rampes per a salvament d'adenetes i caixes refugi. La veritat que en aquestes dues últimes tasques els he vist especialment motivats. El fet de compartir amb ells la feina dins d'un espai natural com és el nostre, la veritat és que és molt d'agrair, i veus que si això a nivell personal, de desenvolupament personal, els ho pot ser útil, doncs la veritat és que estem molt satisfets. El personal ha sigut un aprenentatge, perquè la rigorositat en la que treballen, el companyerisme que hi ha i sobretot les ganes de treballar, moltes vegades al teu lloc de treball ho notes molt a faltar. I la veritat és que te fa posar en valor l'important que és tindre una feina, que a vegades no ho valorem. Soc un treballador del Centre Especial de Treball de Fundació Pere Mata. El que m'ha portat estar aquí és constància, és autonomia, és agafar uns hàbits, créixer professionalment. Serveis laborals som això, sense diferències, amb equip i amb oportunitats. El treball fa créixer, compartim. El treball és esforç, constància i aprenentatge, potenciant el treball just i a l'abast de tothom.